Sóc dret a la sorra, on tots som flames en un camí de cendres. El batec de la mar m'és una prometença molt clara, indefugible. Com l'home del rem a l'espatlla que assenyala enllà, a llevant. Crec que l'absolut és somiar, el goig jove o el futur. Que l'ahir era esperança, ho he après després, quan m'ha tocat tancar els ulls dels amics. Els dits m'ha quedat un atzar, que tot ell és fet de llum. Aquest 2016, art i cultura per a tothom. CONCA, Consell Nacional de la Cultura i de les Arts.